Aquí veiem Nadal, aquí el veis, amb el capell típic mexicà i mossegant, com és habitual en ell, el trofeu. Un trofeu que ja va guanyar el 2005. Durant la setmana, les sensacions del mallorquí han millorat dia rere dia, fins que s'han confirmades avui de matinada amb un gran joc a la final. El resultat, 6-0 i 6-2, mostra ben a les clares que Nadal ha estat molt superior. Quan el físic de Rafael Nadal respon, el seu joc flueix i el resultat és inevitablement aquest, el triomf. El d'aquesta matinada té, a més, un gust especial. Bueno, ha sido uno de los momentos emocionantes de mi carrera, sin ninguna duda, ¿no? Llevo muchos meses sufriendo, pasándolo mal, evidentemente. Mucha gente conmigo apoyándome durante todo este tiempo, familia, equipo. Y han sido momentos complicados, pero bueno, parece que todo va por el buen camino y hoy he jugado uno de los partidos mejores que he jugado en mi vida sobre tierra batida y lo único que puedo hacer es dar gracias a la vida por darme esta oportunidad de jugar aquí otra vez en una pista tan fantástica como es Acapulco. Nadal va deixar l'emoció per al final, per si arribava l'hora de celebrar la victòria. David Ferrer ha estat el primer top 10 en què s'ha enfrontat després de la lesió. El número 4 del món i campió de les tres darreres edicions a Acapulco no va tenir un bon dia i Nadal va fer un joc sublim. Per això el partit va durar només 65 minuts. Nadal, molt més ben col·locat a la pista, trobava els cots amb facilitat. Si Ferrer el pressionava a la xarxa, el passing del manacorí era letal. Si l'alacantí es defensava al fons de la pista, Nadal l'atacava en la dreta. Amb el 6-0 del primer parcial, David Ferrer encara necessitava amb més urgència trobar algun forat al joc sòlid que oferia el manacorí. Però les escletxes les ha trobades Nadal, que ha oferit el bo i millor del seu repertori. El propi Ferrer ha reconegut que no ha tingut cap oportunitat. D'ençà que va reaparèixer a Viña del Mar fa un mes, Nadal ha guanyat 12 dels 13 partits que ha disputat. I amb aquest triomf a Acapulco ha sumat el títol número 38 sobre terra de la seva carrera. Aquesta setmana, Rafael Nadal ha fet una gran passa en la reaparició en l'elit del tennis mundial. El genoll es recupera i el mallorquí torna a ser competitiu. I just ara va acabat el partit, Nadal va confirmar que serà a Indian Wells. Després d'una setmana d'especulacions, ha dit que té bé el genoll i que té ganes de continuar competint. I ho farà el primer Masters 1000 de l'any, que comença aquesta setmana. Qué menos que iría a Indian Wells después de haber tenido una semana tan buena aquí, ¿no? La rodilla me ha respondido mucho mejor de lo que lo venía haciendo. No tengo nada que perder ahora en Indian Wells, ¿no? La gira ha sido infinitamente mejor de lo que podía soñar, o sea que me apetece jugar, me apetece seguir compitiendo y no me queda otra que ir a Indian Wells porque es lo que ahora mismo me dice mi corazón y voy a seguir.